La unió dinàstica de Catalunya i Aragó, la qual es produeix pel compromís de Peronella amb el comte de Barcelona, s'amplia amb la incorporació de territoris reconquerits al poble musulmà. Els reis Ramon Berenguer V, Alfons I i Pere I duen a terme una política d'expansió vers Occitània que és continguda per la monarquia francesa. Però a partir del segle XIII, els dominis de la monarquia, d'acord amb els interessos de la noblesa feudal aragonesa i catalana i de la burgesia mercantil del Principat, s'estenen vers la Mediterrània i el sud. Jaume I conquereix Mallorca i València. Però abans de morir divideix el regnat en dues meitats. Pere II continua l'expansió mediterrània acceptant la corona de Sicília i lluitant contra genovesos i venecians pel control de les rutes comercials. Alfons II completa el domini balear amb la conquesta de Menorca. Jaume II envaeix Sardenya i Còrsega i organitza les companyies d'almogàvers que sotmeten Atenes i Neopàtria. Durant tot aquest procés es creen institucions com el Llibre del Consolat del Mar, una reglamentació jurídica marítima acceptada a tot el Mediterrani, o els Consells de Mercaderies, i es disposen regles sobre la pràctica del canvi en les anomenades taules de canvi.